Hello. Yes? Yeah, but right now it's completely full, okay? So if you want to try it, it's like 15, 20 minutes walking and maybe 1 hour, maybe 2 to wait. Maybe more, okay? Si la idea es nadar, complicado. Si queréis hacer dos fotos, desde arriba las podéis hacer. I així tot el dia, cada dia. Són els agents de seguretat de Santanyí intentant que ningú vagi al Coló del Moro, però és per demés. Y yo había estado en esta escala y mi amiga Laura, que estaba de enfermera aquí trabajando, y sabíamos que esta escala estaba muy, muy bien. Seria una irresponsabilitat no crear un sistema per poder controlar d'alguna manera efectiva i de fet, això és la causa d'haver contractat aquest dispositiu de seguretat privada. I si vaig a la plantilla, la policia, se pot dedicar a feines més policials. Arribem a la zona zero i la cua al sol de cada pic és més llarga, mínim 2 hores d'espera. Y seguiríamos esperando. Volveríamos a esperar. Mentre esperen, alguns posen en perill l'entorn. Hi ha gent que mos tiren cigarros per tot, fumen i perilla de foc. I han aturat 2 pits a punt d'encendre. Hi ha gent que és un poc incívica perquè jo ja he granat els carrers 2 vegades avui. Un pic a baix, foto. Foto. Més foto. Postures i pintar-la. Tot per pujar-ho a xarxes. Penjan fotos, es imposible ya aturar todo eso. Hay sitios que son tesoros naturales y que no deberían colgarse en redes sociales porque al final fomentan un turismo que es muy invasivo. L'Ajuntament lamenta el cost que ha d'assumir i demana una reunió urgent amb govern, consell i costes. Avui per avui, només és l'Ajuntament el que hi posa d'obvés. No ha vengut cap institució supramunicipal, ni ha vengut costes a dir-me Maria, vols que mirem com ho hem de fer i compartirem gastos, compartirem... No ha vingut ningú. Han hagut de fer una zona a Fira. Una zona a Fira que s'ha hagut de controlar. Ja va fer un desembolsament de 150.000 euros per aquest aparcament. Són 60.000 euros del Guàrdia de Seguretat, si no hi programen entre tots. Cura, difícil solució, eh? A tot això els veïnats que n'hi ha de fa molts anys passen pena. I mon pare i mon mare varen fer aquesta quesota l'any 67 i això era un paraíso. I l'hem aprofitat així mateix, lo que ara les coses s'ha posat molt malament. Els que no hi caben a Salmonia són desviats a Cala Llombàs. Aquí no tenen posada la barrera de cabuda completa. De moment.